Doncs els 6 principals responsables de l'organització van ingressar a presó i les poblacions afectades són poblacions de tot Girona. Santa Coloma de Farners, tant parlem de Sils, parlem de Cassà, parlem de Girona, parlem d'Escala, també vam actuar, o sigui, moltes poblacions ho teniu a la nota de premsa, no em vull deixar-me cap, però segurament hi ha moltes. Hi havia empreses legals, o sigui, que a vegades és habitual que hi hagi gestories o el que sigui? Clar, el problema de la marihuana és un problema transversal, vull dir que afecta a organitzacions criminals que actuen de forma il·legal, però també afecta, evidentment, aquestes organitzacions no podrien treballar si no treballessin amb empreses legals. No estic dient cap cosa estranya quan parlo de que per poder treballar en plantacions indoor necessiten ventiladors, necessiten aires condicionats, necessiten fertilitzants que els hi venen empreses legals que estan treballant. Evidentment, com ha esmentat, també treballant amb immobiliàries, treballant amb empreses que gestionen tot aquest material. Sí, evidentment, l'afectació és transversal, afecta a tothom. O sigui, parlem de detinguts en grow shops, detinguts en immobiliàries o no? No, d'immobiliàries en aquest cas no, però sí d'empreses, hi ha treballadors d'empreses que donen suport o que participen d'aquesta operativa que són empreses legals. No sé com dir-ho. Instal·ladors. Instal·ladors també. Vaig una mica més enllà. Estic parlant d'empreses que es dediquen, per exemple, a assessorar o que es dediquen a col·laborar amb grow shops, amb empreses que es dediquen a tot el tema fertilitzants, a tot el tema de material. Estem parlant d'un pas una mica més enllà. Estem una mica més enllà dels simples lampistes o de les empreses dels grow shops, hem anat una mica més enllà. Clar, el fet de treballar tot el tema del blanqueig, hem volgut anar una mica més enllà. Sempre, per desgràcia, ens agradaria anar en totes les investigacions sempre més enllà. No sempre és factible. Per poder anar més enllà necessitem informació, una mica de sort, necessitem també ajuda de la judicatura per poder anar una mica més enllà. En aquest cas s'han pogut ajuntar tots els astres, s'ha posat tothom de forma positiva a poder treballar en aquest cas i hem pogut anar més enllà. No sempre podem identificar l'estructura econòmica de les organitzacions, podem veure com inverteixen els diners en immobles, en compra d'establiments, en compra de cotxes de luxe, per després sempre tenir calés, capital, que d'una forma o una altra després reinverteixen en el negoci. En aquest cas hem pogut descobrir tot això i estem treballant per poder desmantellar-ho. Com deia, en el moment de l'explotació hem de treballar paral·lelament en l'operativa, però també en el tema del blanqueig. Per això comentava abans que hem demanat al jutjat mesures cautelars que ens permetessin bloquejar al voltant de 30 propietats immobiliàries que havien comprat l'organització per després disposar d'aquests immobles i continuar amb l'operativa delictiva.